L'espai de Fira Mercat Gandia, la plaça Prado de la ciutat ducal, es destina a la celebració de la Setmana Santa de Gandia. Molt bona vesprada. Acabem de veure el que és el primer cartell més antic que hi ha sí en esta exposició dedicada a la Setmana Santa de Gandia de 1986. Està tot el seguit, any per any, de les diferents cartells que anuncien la celebració de la Setmana Santa de Gandia. Durant tot este cap de setmana, este espai, que normalment parlem del sector comercial, exclusivament està centrat en aspectes de la Setmana Santa. Així estan presents les germandats de la Setmana Santa gandiana, estan mostrant les seues vestes, totes i cadascuna de les germandats, per a oferir la riquesa, mostrar la riquesa que trobem amb la Setmana Santa. Com comentem, totes i cadascuna, durant tot el cap de setmana, especial Setmana Santa de Gandia, en este Fira Mercat. Aprofiten esta prèvia, podríem dir, dels dies grans de la Setmana Santa, per a veure que és el que ens oferís. Per exemple, continuem veient així cartells de 1995, el cartell que anunciava la Setmana Santa de Gandia en el 96, any rere any, perquè és part de l'art de la Setmana Santa de Gandia. I així veiem, així està el Descendimiento, Nuestra Señora de la Piedad, el Santo Sepulcro, que es mostra en la seua vesta, els colors que identifiquen aquestes germandats. Continuem amb la Santíssima Cruz, Virgen de la Soledad, i continuem, perquè encara resta, aquest és l'equador d'aquest espai expositiu dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Fem el primer paró en aquest recorregut i ho fem, com és habitual, amb la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer. Vicenta, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Una fantàstica idea. Sí, a les portes dels dies grans de la Setmana Santa de Gandia, per dedicar aquest espai a aquesta celebració, és tot un atractiu, no? La veritat és que sí, jo estic molt contenta, tot i que és una exposició que queda fora de lo que és la programació de Fira Mercat, sí, però hem preparat amb molta il·lusió i moltes ganes. Jo la veritat és que agraïsc a Emili Ripoll, el president de la Junta de Germandats, el que vaig a pensar en Fira Mercat per a fer aquesta exposició en l'espai. Això ens demostra que és un espai ja consolidat. Sí. I bueno, ja com heu vist, n'hi ha una representació de tots els símbols de les germandats, llibres, les vestimentes, fotografies, i això es fa que coneguem un poquet més les germandats. Sí. I bueno, ja més el que sempre és un plaer donar suport a tot el comerç que n'hi ha darrere de la Setmana Santa, que és molt. És molt. De fet, tenim ací Montagut, que el taller de restauració. Qui no coneix, no, Montagut? I bueno, i que ara després passareu, sí, Bordados Barber. Tant en José Manuel Montagut, sí, sí, com Bordados Barber, que s'arriba des d'Ontinyent, que són verdaderes obres d'art. La veritat és que sí, jo m'he quedat molt sorpresa, molt sorpresa. La veritat és que estic molt contenta, molt. Durant tot el cap de setmana, fins a diumenge, es pot visitar? No, diumenge no, diumenge no, diumenge ja és diumenge de Rams. Sí. Ah, clar, sí. Sí. Demà divendres, o sigui, demà. Divendres, dissabte, es pot, sí, visitar. Sí, dijous, divendres i dissabte. Ah. De 11 del matí a 2 i per la vesprada de 5 a 8 i mitja. Ah. Bueno, fantàstic, no? Que ningú es perda, no? Esta exposició per anar a calfar motors de cara a la, i al diumenge de Rams, que per cert estarem en directe fent la solemne processó de Rams i Palmes en Telesafor. Allí estarem a partir de les 10 i mitja, però com a prèvia vindre així, no? Jo ho recomano, perquè de fet passes i pots així esplaiar-te mirant fotografies, te poden contar coses, sí, i jo crec que és un poquet més apropar-nos a aquesta festa que jo crec que és tan important per a tots els gandians. Sí. Festa declarada d'interès turístic nacional, ni més ni menys. Efectivament, sí, sí. Raons n'hi ha per això. Sí, bueno, la veritat és que sí. Moltíssimes gràcies, enhorabona una vegada més per aquesta iniciativa i es convidem a la gent que vinga i a disfrutar-ho. Clar que sí, sí, vos esperem així en Fira Mercat. Gràcies. Vale. Gràcies. Val, moltes gràcies, bueno, a vosaltres. Seguim nosaltres, ja saben, fins al dissabte. Dissabte mateix es pot visitar aquesta exposició. Anem a continuar el recorregut. Ens comentava la regidora Vicenta que hi ha dos comerços directament lligats amb la Setmana Santa de Gandia. Juanjo Barber, Bordados Barber. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Des d'Ontinyent a l'espai de Fira Mercat Gandia per a mostrar aquestes meravelles, clar, la Setmana Santa de Gandia, entre els estandards, les vestes, el bordado està present en la Setmana Santa. Sempre, diguem que el bordat, una de les maneres que s'ha conservat en el pas del temps és gràcies a la Setmana Santa a nivell nacional, és la que realment ens ha donat que els tallers es mantingueren, que els tallers continuaren, inclús que milloraren, i que pues, bueno, donarà inclús molta faena, perquè al final, ara ja no tant, però bueno, en el seu moment era quasi tot manual i donava, sí, molta faena. Bueno, estem veient ara mateixa imatges, no sé, este estàndard,
Clar, el material és un fil molt, molt concret el que s'utilitza? Bueno, nosaltres, lo primer, agrair a la Junta Major de Gandia el que enguany ens hagin convidat a participar en esta Fira Gandia i, a més, que enguany hi en la revista Passió. Entonces, pues doblemente agradezco, ¿no?, a Emilia y a la Junta. Y ahí explico un poco en el paseo que nosotros somos un taller un poco avanzado a la tecnología, pero tenemos mucha tecnología o nuevos fils para poder bordar, ¿no? Entonces, estos fils son un poco especiales, aguanten muy la humedad, no se oxiden, no se fan negres, ¿vale? Saben que cuando plou, les germantats... Es importante a la hora de procesar. Exactamente, que les seus encerts no se estropeen. Entonces, todo el patrimonio corre mucho de riesgo. Claro, yo porté 20 años trabajando en textil, uno 30 años, y 20 y tantos bordando. Entonces, pues siempre he andado buscando què podíem fer, i aquesta és una de les millores que podem presentar, que els bordats pues, no estan en fil, però ja dic que és un fil molt, molt especial, i que gràcies a això pues, bueno, treballem a tot arreu d'Espanya, podeu veure així des de toques sobre manto, alguna màscara d'un manto, una bambalina, una rèplica, les toques, túniques, amb relleu, amb puntades, imitant sempre el bordat de mà, i a més està molt, molt, molt ben treballat el producte, treballem sempre a dissenys, a Singandia tenim fets, l'últim que hem estrenat va ser el techo de palio de la Dolorosa, un palio que hem fet en roig, és nostre, tenim uns faldones que estrenem també en Elecciomo, tenim un manto també fet per a la Soledat, sí. Tenim també un estandarte del Cris Jacent, o sigui que poquet a poquet estem fent poquet a poquet faena en casa, diu, nadie es profeta en su tierra, però bueno, jo crec que al final, si van coneixent el taller, que estem molt prop, la gent es sorprèn molt de que en on tenien, molt prop d'aquí, n'hi ha que un taller que fa aquestes coses, sí. Perquè assimilen molt que estan al sud, sí. No? Però al final, pues, quan la gent mos coneix, sap que passa al revés. La gent d'Andalusia sí que tenen un poc en compte que en València existeixen gent que fabrica teles, gent que borda, o sigui, tenim una història textil darrere d'això. El que passa és que un poc s'havia tergiversat el tema i la gent se'n va molt fora quan a prop de casa sí. tens valorar el que tenim en casa. Sí, però bueno, jo crec que a poc la gent va veient, i així tenim una mostra interessant que jo crec que tota la gent de Gandia, la Safor, que puga arribar-se... En Oliva, per exemple, també tenim moltes peces entregades, vull dir, molts bordats, per tant, és una zona interessant per a poder treballar, i jo estic supercontent. Así veiem, Juanjo, un altre estandard, el color estrella dels bordats és el dorat. Sí, normalment se treballa molt per Setmana Santa l'or i la plata, sobretot l'or, ¿vale? D'això del tema dels bordats en or. Però en aquest cas també es pot combinar en seda, ¿vale? Si tenim diferents tipus de bordats i n'hi ha pues, en seda, està combinat en or blanc, en or dorat, en or llimó i la seda. No? Vull dir, els terciopelos també estan estabilitzats. Vull dir, sí. Tenim molta tecnologia a portar perquè les peces ens puguen durar molts anys, perquè es tracta que sigui patrimoni per molts anys, perquè, claro, no és com els cristians o les falles que van renovant més, no? Això quan compres una peça la inversió sempre és important, sí. Són importants, i fas patrimoni, i realment les cofretis acaben siguent museus vius. Bueno, veiem així elements destacats de la Setmana Santa, un bordado per a tota la vida, Bordados Barber. A disfrutar d'esta fira. Pues nada, que vinga la gent, que disfrute, que vesca l'exposició i que disfrute també de la seva Setmana Santa, que com no, a Singandia es disfruta moltíssim. Gràcies. Perfecte, gràcies. Adéu, adéu. Anem nosaltres, seguim, anem per així, recorden, Setmana Santa de Gandia, evidentment. Estem acudint perquè ara s'inaugura este espai de la Fira Mercat dedicat a la Setmana Santa de Gandia, i no podia faltar en el moment de la inauguració el regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picornell. Bona vesprada, Miguel. Hola, bona vesprada, què tal? Bueno, sí, tan pillat així que estaves mirant, verdaderes, no sé, molt atractiva, elements que són obres d'art, venint de Bordados Barber, curiositats com aquestes, per exemple, és una exposició, una mostra completa i fantàstica, no? Sí, perquè a diferència de la de l'any passat, que era només una exposició, així n'hi ha exposició i venda. Estava mirant precisament la quantitat de coses que té la Germandat del Sepulcre com a merchandising, no? I hi ha per a totes les edats i per a totes les butxaques, no? Sí. I, bueno, jo crec que és una bona manera de demostrar que la Setmana Santa de Gandia és una Setmana Santa que ha sigut declarada d'interès turístic nacional, no de bades, no? Sinó perquè té un valor afegit, perquè no només són les processons i perquè, com jo sol dir, hi ha Setmana Santa tot l'any, els 365 dies. És igual que quan parlem de l'eslògan del veranyo, no? Que Gandia és Gandia tot l'any, pues jo també dic que la Setmana Santa està tot l'any. I m'agrada molt no sé, l'enfoc que té aquesta exposició, que és exposició i venda, perquè també he vist que hi ha llibres a la venda molt interessants sobre la història de la Setmana Santa de Gandia i també sobre la història de la Setmana Santa i d'altres festes. I també es poden adquirir el passio per a aquelles persones que no el tinguin encara, que també és un document
per a col·leccionistes i veure aquests bordats que són meravellosos. I a part de l'art visual, com a curiositat almenys també, tenim, veiem els cartells que des de ja fa uns quants anys estan anunciant la Setmana Santa de Gàndia. És una bona oportunitat per a fer aquest recorregut per la història visual de l'anunci de la Setmana Santa. Digamos. I això que estàvem comentant que no caben tots, sí. Perquè així pràcticament han anat des d'un any i han tirat cap arrere tots els que capien en l'exposició, però s'han quedat, malauradament, en el local museu, és dels anys 50. Però bueno, hi ha una bona mostra i una bona representació de com ha evolucionat també la cosa artística en quant a la plasmació de lo que són les imatges de la Setmana Santa en els cartells anunciadors de la festa any rere any. Dóna gust parlar de la Setmana Santa de Gàndia. Pues dóna gust parlar de la Setmana Santa, i més en guany, que pareix que definitivament pues, anem a tindre un bon horatge i els confrares van a poder disfrutar mostrant a tota la gent de Gandia, de les Afores i visitants, tot aquest acervo artístic que tenen i que és indubtable, d'una indubtable qualitat i que ha estat guardat a les esglésies durant els últims 2 anys i un tercer en el que no va haver una Setmana Santa com cal, perquè a partir del dijous sant ja va ploure i no va poder fer-se res més. Així és. Bueno, nosaltres estarem este pròxim diumenge, estarem ahir en la solemne processó de diumenge de la processó de Rams i Palmes per oferir un directe entre les Afores i és un plaer estar al costat de la Setmana Santa de Gandia. A disfrutar d'aquest espai. Molt bé, igualment, gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres, perquè hem vist el negoci dels bordados, des de Bordados Barber, que arriba des de Ontinyent, però així veuen, per exemple, esta exposició, esta mostra, este raconet, taller de restauració Montagut, decoració i regals. Ho tenim en Gandia. Qui no coneix el taller de restauració Montagut en l'avinguda de República Argentina? José Manuel Montagut, responsable i gerent d'este negoci. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, no podies faltar, no?, a este espai dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Hi havia que estar així. Bueno, comenta'ns, si te sembla, podem començar per així. Bueno, quants anys en este negoci relacionat directament amb l'aspecte religiós, amb la Setmana Santa de Gandia? Molt de temps. El pròxim novembre, o sigui, farà 23 anys. Que 23 anys? 23 anys. Que es diu molt pronte, però... És, molt pronte. Ja hem fet alguna visita al teu negoci, però parlem un poc del que tens així. Si te sembla, comencem per així, així veiem joies, no?, d'art. Sí, he portat una mostra d'artícul religiós i n'hi ha una mostra de rosaris de diferents tipus, qualitats, preus... una xocoteta mostra de lo que, sí, de lo que tinc en la tenda. També continuem per així? Sí, en ha, fem també estampes personalitzades i creus, pulseres, medalles. Hem fet algunes peces per a algunes germandats també, que estem oberts, pues, a qualsevol encàrrec que es pugui arribar. I passem cap a dins i ja així, bueno, també el figures que estan relacionades. Santa, sí, de temàtica de Setmana Santa i també els caputxinos que fem personalitzats de la cofradia que se ho encarrega també. Bueno, i ja passem així dins, fantàstic, aquestes peces. Una mostra de lo que és el procés de restauració de metalls i els metalls de nova creació, com són corones, incens, calzes, bueno, per a l'església tenim tot tipus d'article. I després tenim també una mostra de lo que és la restauració d'imagineria. Hi ha una peça a acabar, un cor de Jesús ja totalment restaurat, i un àngel en procés de restauració. I una mostra gràfica també, fotogràfica, de la restauració. En aquest cas és el cor de Jesús de l'església del Palau Ducal. I així veiem també, així fora ja, peces relacionades amb la indumentària, no?, de la Setmana Santa de Gandia. Exacte, per a les cambreres i madrines i clavarieses tenim tot. Guants, ciris, agulles, creus, qualsevol ornament que elles puguen portar, ho tenim. Rosaris, en fi, mantellines, tenim de tot. I una mostra de medallons també que hem fet per a diferents cofradies també, inclús cinturons per a les bandes també fem, tot personalitzat. Una mostra de ventalls també i sabatilles que també fem personalitzades.
vamos, toques tots els fronts de la Setmana Santa de Gandia. Tenim de tot, tenim de tot. Estem oberts a lo que vinga. Fantàstic, José Manuel, moltíssimes gràcies. Suposo que és un treball supergratificant. Sí, la veritat que sí. Quan veus una peça restaurada, quan acabes, pues et dona satisfacció. Perfecte, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I que vagi molt bé, a disfrutar. Gràcies, benvingut. Seguim nosaltres. Bueno, ja està omplint-se, perquè ja s'ha obert les portes a aquest espai dedicat a la Setmana Santa de Gandia, i evidentment, no podia faltar, el nostre presentador oficial de la Setmana Santa de Gandia, som Setmana Santa, en Teresa Fort, Pablo Almiñana, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, no podies faltar, no? Està inaugurant-se en aquests moments este espai. Fantàstic, ja hem fet un recorregut, hem parlat amb Juanjo de Bordados, amb José Manuel, taller de restauració, hem vist la cartelleria, les vestes, merchandising, més que completa esta exposició mostra, no? I damunt, així, en Fira Mercat, en el centre de la ciutat, és clar. A dir, així estem a l'abast de tots els que vulguin visitar-nos, tots els gandians ja ens coneixen, però així poden aprofundir més els coneixements sobre la Setmana Santa de Gandia, i els que vinguin de fora, pues, a conèixer per primera vegada la nostra Setmana Santa, i és que n'hi ha molt que descobrir. Per cert, avui estem a divendres, fins a demà dissabte es pot veure esta mostra, convidem a la gent que ho faça. Som Setmana Santa, programa de Telesafor, fins a quan estaràs oferint-nos continguts? Fins a que ens digueu, així que... Però, apurant, no? De moment, fins al dimecres arribarem, perquè el dijous almenys n'hi ha alguna retransmissió oficial, però fins a dimecres farem també un resum de lo que vaig a produint-se cada nit, i així que no se ho poden perdre. Així és, perquè el dijous sant tenim en directe l'acte de les últimes mirades, però abans tenim aquesta cita el diumenge pròxim, diumenge de Rams, aquesta sol en el processó de Palmes i Rams, tot en directe en Telesafor. Directes, programa especial Som Setmana Santa, entrevistes que fem en el magazín Les Germandats. Estem al costat de la Setmana Santa. El desplegament que ha fet este any Telesafor és impressionant. Per primera vegada va emitir-se el diumenge de Rams. Que important és aquest dia en la nostra ciutat, que important, quanta felicitat n'hi ha aquests dies en el carrer de Gandia, sí, sobretot aquest diumenge de Rams, que és un dels dies més festius que n'hi ha en tot l'any en la nostra ciutat. Ja hi estarem per a contar-ho. Moltíssimes gràcies, a disfrutar d'aquest espai. Moltíssimes gràcies, i a convidar els ciutadans de Gandia que vinguin així a Fira Mercat. Moltes gràcies. Així és. Adéu, Pablo. Gràcies. Bueno, ja saben, seguim nosaltres, anem a veure si podem parlar amb algunes autoritats polítiques més, perquè està procedint-se a la inauguració d'aquest espai. Recorden, estan veient-nos divendres, divendres tot el dia, dissabte també poden visitar aquest espai dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Seguim nosaltres, estem ja a la recta final d'esta fantàstica visita. Aconseguim que visiten este espai dedicat a la Setmana Santa de Gandia, i qui no es podia perdre, de fet, s'ha encarregat d'inaugurar este espai, l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, acabem de comprovar que això és una exposició, una mostra, és xicoteta mostra de per a tot el que és la Setmana Santa de Gandia, però més que completa, no? Sí, perquè a més permet conèixer coses que tal vegada els gandians no sabem o no coneixem. Coneixem la idiosincràsia de les germandats, les publicacions, el folklore cultural que acompanya també a tota aquesta rica artesania de brodats o de la indústria que es mou al voltant de la Setmana Santa, el fervor, la religiositat. Però hi ha coses que no sabem de la nostra pròpia Setmana Santa. I si els gandians i gandianes hi ha aspectes de la tradició de la Setmana Santa que no coneixem, imagineu-se els turistes o els visitants que venen a la nostra ciutat estos dies i que necessitaran una guia visual molt ràpidament explicativa, molt didàctica del que posem o escenifiquem en l'Evangeli en els carrers estos dies, que és la nostra Setmana Santa. Pues això és el que s'ofereix, jo crec que amb un recorregut visual molt intuïtiu a més, però molt ric, perquè també serveix a colp d'ull per a fer-nos a la idea de la profunditat i de l'abast que té la nostra Setmana Santa. Convidem a la gent que vinga, així fins al dissabte. Sense dubte. Com a prèvia a calfar motors, no?, per als dies grans. Sense dubte, ja que estos dies estaran perdent-se pels nostres carrers i en les processons i la programació que s'ha preparat, que s'acosten també a Fira Mercat, a la plaça del Prado, per a poder veure-ho en plenitud. Perfecte. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Seguim nosaltres, seguim a la recta final. Clar, no podíem acabar el programa sense parlar amb la màxima autoritat de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, el seu president, Emili Ripoll, que sempre va molt ben acompanyant
amb la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Cri Ressuscitat, Mari Carmen Sarrió. Mari Carmen, bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Emili, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ja obre les portes, Fira Mercat dedicada a la Setmana Santa de Gandia. Comentava jo ara mateix en l'alcalde que així, tot i la Setmana Santa dona molt més de si, hi ha molt més, però així hi ha una representació completa de tot el que és la Setmana Santa de Gandia. Sí, lo que pretes en esta exposición, ¿no?, es que la gente que visite este cap de semana, ¿no?, que ya comenzará a ver gente de fuera, que conega la Semana Santa, ¿no?, porque una cosa es ver la procesión y otra cosa es ver toda la explicación que hay en español que tenemos así, y de alguna manera van a conocer la nuestra imaginería. Evidentemente no puede estar así dins, pero sí que tenemos rollers en el que se puede visualizar esa imaginería rica que tenemos a Gandia y también la historia que tiene. Y ahí, a partir de así, pues evidentemente pueden comprar diferentes artículos que tienen las hermandades y también publicaciones que han hecho desde la Junta Major. Todo lo que recapté en las publicaciones de la Junta Major lo dedicaré en acción social. Es decir, esta recaptación que tendremos así, todos los libros que tienen así, pues que la gent que sàpiga que, a part de que s'emportarà un bon producte, no?, perquè n'hi ha un CD de marxes, llibres interessantíssims de José Torres i de Vicent Pellicer, un llibre més menut, una guia per a gent més jove, no?, més xicons, que són fotos i que puguen visualitzar la Setmana Santa. Tot el que recapte d'ahir anirà íntegrament dedicat a l'acció social que fem la Junta Major. Mari Carmen, així estaràs, amb permís d'Emili, com diem en castellà, com pez en el agua. Encantada d'aquestes recorrents, d'aquest espai. Estic, bueno, absorbida de felicitat i d'il·lusió, intensament, molt contenta, perquè són referents que fan que la gent que no coneix s'enriquisca i aprenga. I després ja que vaig a com vosaltres també, callejeando i divulgant-ho, i el boca a boca és molt important. Sí, xafant del carrer, com ja es farà a partir de no res, i el diumenge xafarem tots el carrer amb aquesta processó, solemne processó de palmes i rams, i allí estarem per a contar-ho en directe el que passa en la plaça Escola Pia, el que passa en la plaça Major i durant tot el recorregut. A partir de les 10:30, més o menys, estarem allí. Això ja no hi ha qui ho pare. No, això no hi ha qui ho pare. La Setmana Santa està en marxa i molta gana, no? Este matí hem començat la venda d'entrades i n'hi havia una cua impressionant, no? Vull dir que la gent té ganes que es gambi al carrer a mostrar el que és la Setmana Santa de la nostra ciutat, no? I podem començar veient-la per ací, no? Veient-la per ací, pegant-se una volteta, col·laborant amb les diferents germandats que tenen els seus productes i col·laborant amb l'acció social, el que té la Junta Major. A banda, també podran visualitzar els cartells que eixen una vegada a l'any i no es veuen més, no? Són 37 anys de cartells que té la Setmana Santa. N'hi ha més, però no es cabien tots. Però m'ha agarrat des del mes 9 fins al número 37. I és una manera també de veure quina evolució ha tingut la Setmana Santa en la cartelleria. N'hi ha d'artistes reconeguts i la gent ho podrà veure perfectament quina és la imatge, no?, de cada any de la Setmana Santa de Gandia. Sí. Perfecte, no mos llevem més temps. Mari Carmen, Emili, moltíssimes gràcies. A disfrutar d'esta mostra fins a dissabte i ens veiem per ací, per allà, en la Setmana Santa de Gandia, val? És tot i és veure molt. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, de tot cor. Gràcies. Pues nosaltres anem a posar el punt i seguir perquè tenim una entrevista que fer perquè ens anem a anar a la plaça Rei en Jaume I, la placeta Escolomets, perquè hi hem quedat amb algunes bibliotecàries de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia per a parlar-nos d'una convocatòria que els afecta, disfresses de figures literàries, d'herois, d'heroïnes, de còmics, per exemple, és a través d'Instagram. Els apeteix, no?, participar. Doncs prenguem una nota d'esta entrevista. Nosaltres donem pas des d'ací i jo em quede, perquè ací tenim la guia de processons que es va presentar junt al Passio i el cartell anunciador. Hi ha de processons de butxaca que va molt bé per a no perdre's ni un dels actes de la Setmana Santa de Gandia. Així és que des d'ací anem a parlar del concurs de disfresses relacionats amb personatges literaris, herois i heroïnes des de les biblioteques de Gandia.
Estem ja a la Biblioteca Central de Gandia i, com veuen, estic molt ben acompanyat per tres personatges que de ben segur que coneixen. Batwoman, Coco Chanel i Phileas Fogg. De seguida anem a parlar amb aquests personatges, però abans, perquè això està en el context de la celebració del pròxim dia 23 d'abril, Dia del Llibre, i evidentment havien de venir a la Biblioteca Central de Gandia, i amb nosaltres està Marisol Montaner. Marisol, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, organitzadora de tot este comboi literari festiu, per al pròxim dia 23 n'hi ha diverses activitats per a atraure a tota la família, no? Comenta'ns un poc quines són les propostes que heu preparat. Sí, des de les biblioteques tot l'equip hem pensat en donar unes alternatives, unes opcions per a tota la família. Aleshores, hem pensat que encara que enguany cau un poc regular, perquè coincidís en el cap de setmana abans de Sant Vicent, no podíem deixar de celebrar el Dia del Llibre. Aleshores, anem a presentar tres propostes que pensem que seran de l'interès dels nostres usuaris i de tota Gandia en general, i això que volen que... Bueno, anem a començar perquè comencem per el públic infantil. Ese dia 23, a les 12 del migdia, comenta'ns, perquè ahir Anna Canet es portarà una activitat ben xula, no? Sí, Anna Canet el dia 23 estarà ací a la biblioteca, al pati, a aquest mateix pati de la biblioteca, fantàstic, i estarà a les 12. Anna és una fantàstica narradora i el que farà serà explicar-nos per què les zebres tenen ratlles i es contarà altres contes de la sabana. Aleshores, pensem que serà una activitat molt curiosa i que ens endinsarà en el món dels contes i dels animals i de la sabana i que engrescarà a gran part de les nostres xiquetes i xiquets. Així és, el públic infantil, però també penseu en el públic adult, que ahí també tenim una nova activitat, ese mateix dia, crec que per la vesprada, no? Sí, també el mateix dissabte 23, també a la Biblioteca Central, anem a fer una activitat nova i anem a contar amb Anna Moner, que ja ha estat a la Biblio a motiu d'un club de lectura que va fer, i el que anem a fer és com un maridatge entre literatura i vins, a què sona bé. Fantàstic. L'enoliteratura arribarà a la Biblioteca Central el dissabte a les 7:30. És important que la gent sàpiga que les places són molt limitades, aleshores anem a fer inscripcions prèvies i si l'oferta... si la demanda, perdó, supera a la gent, exactament, el que farem serà sortejar les places disponibles que tenim per a poder participar en l'activitat, perquè la veritat és que pinta fantàstica, perquè anem a estar llegint textos sobre el vi i a la mateixa hora, entre text i text, el que anem a fer és provar vins valencians i la veritat és que serà una experiència, jo trobo, que molt nova i molt d'acord amb un temps de vacances en el que estem, més desenfadada, però alhora molt especial. La gent té que fer inscripció prèvia, la informació la teniu, per exemple, en les xarxes socials, Biblioteques Gandia, es pot trobar tota la informació? Sí, sí, a les xarxes socials i també escrivint al nostre WhatsApp es poden inscriure. Val? Aleshores, això, si hi ha més demanda que oferta, el que farem serà fer un sorteig. Pues la idea que el sorteig el teniu que fer directament, per la demanda que hi haurà, per això de la no literatura pinta molt bé. A les 12 del migdia, per al públic infantil, és no literatura a les 7:30, i després hi ha una tercera activitat que està pensada per a tota la família. Exactament, és una activitat que no és només per als més menuts ni per als més majors, sinó que és per a tota la família. Inclús també estem oferint-la ara a centres educatius perquè a la setmana que ve el que fan és celebrar la Setmana Cultural. Aleshores, serà una bona opció per a poder participar en una activitat de la biblioteca i alhora estar de festa en el centre educatiu en la Setmana Cultural. Però, Dani, si els sembla, més que explicar-te-ho jo, t'ho podien explicar molt requete bé unes companyes que tenim per ací, els sembla? Han començat amb elles, esos tres personatges
Així és que, amb el teu permís, Marisol, demanem que ens acompanyen Bad Woman, Coco Chanel i Phileas Fogg, que són, així veuen, tres personatges de còmic, literaris. Bueno, tu eres... Jo sóc Bad Woman. Bad Woman. I comenta-mos com ha sorgit la idea, perquè estem parlant d'un concurs de disfresses. Sí, de disfresses literàries. La idea ha sorgit, per com ha dit Marisol abans, que teníem una activitat per a públic infantil, altra per a adults, i aquesta és l'activitat més inclusiva. En aquesta poden participar tothom, tota la família, des de 0 a 1.000 anys, inclús 2.000. A més, volíem fer algo que siga divertit i fomentar la idea de la visió de la biblioteca com una institució que no és el que era abans, que en conservar i prestar llibres a soles, sinó que prestem molts serveis als usuaris i molt variats. I a més, és una bona manera de jugant, difondre l'hàbit de la lectura. Efectivament, de lo que tracta és això, fomentar la lectura, fer un homenatge als llibres, però d'una manera divertida i en la que participen tots. Sí. Escolta, una coseta, bueno, tenim així personatge, així tens el teu compadre, per dir-ho d'alguna manera, per què has triat este personatge? No he triat el personatge, sóc el personatge. Ah, vale. Jo sóc Bàrbara Gordon, que de dia és bibliotecària i de nit es transforma en Batwoman. Però per què t'has fixat en aquest personatge? Per això mateix, perquè és bibliotecària, jo també, i per la nit ha de sus coses. Canvia. Sí, el que passa que ara estic un poc mareja, perquè jo no estic acostumada a estar de dia de Batwoman. Sí. Ara no sé jo si a la nit em tinc que transformar en bibliotecària o ja em quedo aixina tot el dia o què. Bueno, n'hi ha que posar-se en el personatge i això és el que ha de fer la gent a l'hora de fer-se aquesta fotografia. Clar, estem parlant d'una convocatòria, no d'un concurs. Ahí n'hi haurà, suposo, unes bases, unes normes, i en este cas, Coco Chanel ens explica aquestes bases per a que prenguin bona nota i participen. Efectivament, com ha recalcat la meva companya, és per a tot tipus de persones de qualsevol edat, ja siguin adults, infantil, les fotos també poden ser en grup o individuals. I tenen de temps fins al 12 d'abril a les 8 de la nit i el dia 13 les posarem a un post a Facebook i els que més m'agraden tinguin són les que guanyaran el premi que hi ha. Bueno, en realitat tres premis de 60 euros, de 30 i de 20. I també recalcar que ha sigut gràcies al Centre d'Història de Gandia que els comerços que estan adherits han permès aquest premi. Bueno, tenim així el llibre perquè tot té una raó de ser, en este cas, Descubriendo a Coco Chanel. Demanem que... per què has triat aquest personatge? Sempre m'ha encantat Coco Chanel, m'agrada molt des de ben joveneta i m'encanta la moda parisina, tot el tema del disseny. I en la nostra secció, en la segona planta, també tenim moltes biografies de personatges famosos com ella i, sí, i entre altres, clar. Bueno, tenim així, completem el trio de personatges amb Phileas Fogg. Molt bona vesprada, Phileas Fogg. Bona vesprada. Bueno, en quin llibre t'has inspirat per a este personatge? En el llibre de La volta al món en 80 dies, el tenim així. Sí, l'agafem. Sí. Bueno, hem portat tres que estan relacionats amb este personatge de Phileas Fogg. Sí. Este està en anglès, així és l'elefant, on el cavaller Phileas Fogg coneix una jove índia i per això l'he triat. Sí, deixem així damunt. Després, sí, este també. I després m'he inspirat en esta fotografia. La volta al món en 80 dies. Que m'encanta el personatge. Recorde de menudeta veure a Willy Fogg. Millor a Willy Fogg, tenia moltes aventures, va apostar tota la seva fortuna en recórrer tota la volta al món en 80 dies. I aleshores té moltes aventures i és el que més recorde. Sí, a tots ens agradaria conèixer el món i en aquestes aventures, no? En un final feliç. Sí, perquè es va enamorar de la jove índia. Sí. Bueno, animem a la gent que participe, per exemple? Per exemple, jo animo a tota la gent perquè se ho passarà pipa, disfressant-se, demanant ajuda als pares, als iaios, als tios, als amics, per a poder
fer la disfressa. Que... Perquè n'hi ha molt, que, molt de personatge per a triar, no? Sí, n'hi ha moltíssims i es podeu inspirar en totes les seccions que tenim a la biblioteca, bueno, en Biblioteques Gandia. Sí. Perquè comentàvem, anava a dir-ho jo, si algú no té clar un personatge, que de ben segur que sí, tan sols es vin de la biblioteca, a qualsevol de les biblioteques de la xarxa municipal, i ahí poden trobar tot un ventall. Ai. Agafant llibres i llegir-los i mirar-los. Sí, sí, nosaltres es podem ajudar a triar, n'hi ha moltíssims. Mm. Harry Potter, moltíssims. Etc, etc, sí, infinit. Sí, és que és de tots els gèneres, eh? O sea, còmic, novel·la, assaig... Ah, bueno, i no sols personatges, sinó també poden disfressar-se d'autors. Ah. Per exemple, Edgar Allan Poe. Fantàstic. Més fàcil no, no es pot posar... Doncs bé, posem ja el punt final. Bad Woman, Coco Chanel, Williams Fogg, Phileas Fogg, en este cas. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i enhorabona per esta iniciativa. Iniciativa que sorgeix des d'ací, des de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia. Prenguen bona nota, si tenen algun dubte, busquen en les xarxes socials Biblioteques Gandia i ahí està tota la informació que necessiten, perquè ja han vist, és molt fàcil i que s'ho passaran bé. De ben segur, això per descomptat. Moltes gràcies, fins al pròxim programa.